Més enllà de la valoració dels pressupostos de l'Estat, el primer secretari del PSC a la comarca, Jordi Terrades, ha tornat a parlar de la pedrera de Bigues i Riells. Els socialistes posen en dubte la paraula del conseller de Territori i Sostenibilitat, Lluís Recoder, per evitar l'ampliació de la pedrera del municipi vallesà i tancar l'actual. El diputat socialista ha explicat que el seu partit ha presentat una pregunta per escrit al conseller per demanar-li que expliqui quins passos es seguiran per tancar la pedrera. De fet, són un seguit de preguntes que fins a l'estiu no estaran resoltes. Recordem que el compromís de Recoder va ser clau perquè Esquerra es fes enrere i no prosperés la moció de censura de tota l'oposició de Bigues i Riells contra l'alcalde de Siu, Joan Vila. D'altra banda, el president del partit a la comarca, Roman Ruiz, ha lamentat la dimissió de la regidora Marisol Rodríguez com a conseqüència de les situacions viscudes al poble arran de la moció de censura.